Europa viu un moment de redefinició industrial per l'impacte de les tensions geopolítiques, la transició verda i la digitalització. En aquest context, el govern espanyol està treballant en una nova llei d'indústria i autonomia estratègica per adaptar-se a aquesta realitat. De tot plegat en parlem en una nova edició de l'Indústria és Futur amb Jordi García Brustenga, secretari d'Estat d'Indústria. Jordi, benvingut i moltíssimes gràcies per acceptar la invitació. Moltes gràcies, és un plaer estar aquí. És un moment de gran transformació, de grans canvis, de tensió comercial. Això com està afectant a la indústria espanyola? Quin moment viu la indústria espanyola per afrontar aquests reptes? És veritat que estem en un moment d'incerteses, de canvi de taula de joc després de molts anys de tenir una estabilitat amb diverses perspectives, però jo el que veig en l'economia i en les indústries que anem visitant, avui mateix he estat aquí al mateix Vallès i ahir a Tarragona, i el que veig és ganes, optimisme, no? Fa uns anys potser no ho veiem, però ara veig ganes d'invertir. Tenim més projectes d'inversió que crisi industrial, per sort, no? Hi ha més falta de gent que sobra gent, per tant, jo crec que això lligat als indicadors econòmics que ens fan reduir el gap amb altres països, els últims 3 anys, inclòs aquest i l'any que ve, hi ha previsions de creixement superiors a la nostra zona. Per tant, jo diria que tot i la incertesa és un moment d'oportunitat i depèn de cada persona, de cada empresa i cada territori, que decideixi invertir en aquest canvi i adaptar-se a les noves coses que ens vinguin. Creus que Espanya està preparada per liderar sectors emergents i potents com l'automoció elèctrica, els semiconductors, l'energia verda? En quin punt està la indústria espanyola per liderar aquests sectors? Jo crec que ens hem de creure que som una potència industrial d'Europa. Venim d'una idea de que Alemanya, França, Itàlia lideraven això i Espanya era dels països del sud que no tenien aquesta potència. Jo crec que no amb tot, òbviament, però hi ha sectors en els quals som referents. El vehicle ho hem sigut i continuem sent-ho, volem continuar sent-ho amb aquest accent de vehicle elèctric que ens posiciona com a Europa, però dins d'Europa també com aquell que ha invertit més en això, no? També amb altres coses, com la química, estem amb, per exemple, la renovable offshore, no només sectors, sinó també nichos en els que construcció de vaixells, i en coses que hem de creure'ns que tenim un posicionament, tot i que hi ha una hipercompetitivitat xina, hi ha una indústria americana que es defensa, però també tenim el nostre bon posicionament. Vas tenir experiència a Enisa. Des d'aquesta perspectiva i amb tota la teva experiència i ara assumint aquesta responsabilitat com a secretari d'Estat d'Indústria, creus que falta una certa motivació o eines perquè la indústria sigui més innovadora? Jo crec que eines n'hi ha, tant a nivell autonòmic i fins i tot local com a nivell nacional. Els Enises, per exemple, fa dècades que funcionen i també altres ajudes com CEDETIS i ajudes també verticals de sectors concrets. L'altra cosa és que l'empresa, la petita empresa, tingui capacitat d'innovar. Jo crec que sí que té caràcter innovador, però si, per exemple, no cuidem la morositat, que és una cosa que hem treballat en aquesta legislatura, de que els grans paguin els petits a temps i amb això no hagin de gastar-se el que guanyen amb costos financers i no les permetem créixer. O, per exemple, accés a la compra pública amb lots que els interessin perquè poden accedir a un lot més petit que a un lot més gran, o que tinguin solucions energètiques, o que es puguin ajuntar per fer innovació conjunta, per exemple, amb clústers. La política de clústers, la política de Digital Innovation Hubs va en aquest sentit, de que també les petites puguin accedir des d'una llibertat, diríem, de tenir l'opció d'innovar. O sigui, s'ha de tenir les ganes, s'ha de tenir la capacitat, o sigui, la possibilitat, i després alguna ajuda pública pot ser un incentiu per aixecar la inversió privada. Per tant, jo crec que sí que hi ha ajudes i hem d'aconseguir que sigui accessible amb això que dèiem, amb marges. Com s'assegura el Ministeri d'Indústria que la transició ecològica no suposa una pèrdua de competitivitat per a la indústria? Amb això estem. Venim d'una època en la que el valor industrial i de la política industrial no era tan necessària, no es veia tan necessària, i el Covid ens ha fet veure. Covid, els conflictes que tenim a prop,
també els aranzels de Trump i altres qüestions geopolítiques, ens ha fet veure que, ostres, volem una economia globalitzada, però també volem poder produir certes coses a prop. I això vol dir que hem de fer com un pèndol, no? D'aquestes polítiques que estem convençuts i estàvem convençuts més verdes, transició ecològica i altres qüestions més socials, de valors que tenim a Europa, s'hagin de complementar, no contrapesar, no posar enfront, sinó complementar amb la que és la competitivitat i la salvaguarda de la indústria. Per tant, no volem passar a l'altra banda, o hi ha gent que diu ara, tornem al cotxe de combustió, no volem. No estem recapacitant i tirant enrere tot l'esforç transició ecològica, sinó que el que volem és que sigui realment al revés, un factor de competitivitat. Per això ens hem de deixar la pell i buscar el camí de regulació i d'incentiu que jo crec que estem aconseguint. La descarbonització de la indústria ens està costant entre privats i públics, però ens portarà a un lloc on molts altres no estan, no? I per tant serà un posicionament d'avantatge competitiu. Quin ha de ser el model d'indústria espanyola en els propers 10 anys? Ha de ser més gran, més tecnològica o més arrelada al territori? Bueno, jo crec que tot és complementari. El nostre model ha de ser basat en tecnologia i innovació. No poden ser la fàbrica, diríem, sense innovació del món o fàbrica d'allò que ningú més vol, sinó que han de ser punters amb la pròpia tecnologia, liderant els sectors tecnològics, els sectors industrials que diguem. Ho hem de fer repartint en el territori. La gràcia de la indústria és que no cal que estigui a les grans metròpolis, sinó que pot ser un factor de repoblació, un factor d'arrelament de talent en zones que, si no, els serveis ja no poden mantenir. I després hem de tenir la capacitat de tenir tant empreses campiones, que es diu, empreses que siguin referents a nivell internacional, cosa que a Europa ens en falten, però a la vegada arribar a cada pime i a cada sector que ho necessiti. Per tant, encara que sembli contradictori, hi ha d'haver polítiques de les dues coses i hem de poder conviure. I per tant, una de les conclusions és que el campió, l'empresa tractora, ha de ser generosa amb el seu ecosistema i ha de generar un lideratge natural, un ecosistema saludable. El govern està en tràmits d'una nova llei d'indústria i d'autonomia estratègica que hauria de substituir la de 1992. Quins canvis es proposen en aquesta nova llei per modernitzar la indústria espanyola? Doncs molts canvis, perquè la que tenim vigent és del 92. El 92 no havia ni internet. Estàvem sortint encara d'una dictadura, una transició primera, una entrada a la Unió Europea i per tant estàvem estandarditzant la nostra qualitat i la nostra seguretat industrial amb Europa i sobretot amb una intenció de globalitzar l'economia. I amb això hem estat uns anys molt bé, perquè justament és la que tocava. Però ara, després de tots aquests canvis tecnològics, digitals, transició ecològica, tots aquests conflictes que deia que ens demanen autonomia estratègica i com s'ha modernitzat les polítiques públiques, ens fan tenir una llei que és un altre món. Un altre món que, si no l'aprovem, ens quedem encara amb una llei que és referent d'una altra etapa completament diferent. També és un moment que amb les incerteses o diferents models que ofereixen cada regió del món, que Espanya, si pogués ser amb una majoria de pacte d'estat, donés aquest senyal de que vol modernitzar la seva política industrial, que es defineix com a industrial, que té tots aquests components que té Europa i Espanya de les coses ben fetes, no? Seria un senyal cap a dins d'orgull, de posicionament, i cap a fora, també de senyal dins d'Europa i fora, de que tenim un model propi, que no seguim com a resposta o no actuem impulsivament reaccionant al Trump o reaccionant a la invasió, diríem, xina i asiàtica de producte competitiu. Què passa amb totes aquelles empreses que han fet una aposta important, grans inversions en innovació, seguir les normatives que exigeixen des d'Europa i que estan en desavantatge amb altres països i que, per tant, no poden ser competitives en aquest sentit? Doncs amb això també estem i és complicat perquè les hem de salvaguardar, hem de posar normes que no havíem posat en molts anys. Nosaltres les normes comercials de tota Europa i Espanya eren de lliure comerç, de baixar aranzels, de baixar opcions, per tant, canviar la política, tornar a posar límits a la importació,
És un canvi cultural important, però l'hem de fer i l'està fent Europa i l'estem fent nosaltres. D'altra banda, s'ha de seguir aquesta en conseqüència amb la vigilància del mercat, i també és una cosa que hem de fer créixer quan no estava tan desenvolupada, no? Vigilar que els productes de fora realment els identifiquem i els penalitzem si no compleixen amb aquestes normes. D'altra banda, tampoc volem, com a Estat ni com a Europa, tancar les fronteres. O sigui, hi ha altres que ho fan, però nosaltres volem seguir sent oberts. Per tant, la nostra autonomia estratègica és oberta. És mantenir els avantatges del comerç internacional i de la internacionalització, com més millor, però no serem els únics ingenus que deixem obrir un mercat fàcil, diríem, per altres que sí que tanquen les seves fronteres. Per tant, seríem més partidaris de convèncer els altres de manera multilateral o com a mínim bilateral de que tenim els avantatges del lliure comerç, que no de tancar-nos i fer una escalada d'aranzels i de política restrictiva. A partir del 2027 entrarà en vigor el passaport digital de producte per la indústria, per fomentar la circularitat tant en el procés de fabricació com en el consum. Quin impacte tindrà aquest nou context? Tot el que és per costat digitalitzar ens sembla bé perquè això ens fa més eficients en tot el procés i també la simplificació administrativa que pot suposar, menys burocràcia. Per altra banda, la traçabilitat amb circularitat, en aquest cas, ens fa ser més efectius amb aquest control que deia d'orígens que no controlem ara mateix i que això ens permet de manera molt àgil identificar quan no es compleixen aquesta circularitat i aquesta sostenibilitat. I per altra banda, el ser europeu, o sigui, aquí cada paraula té la seva gràcia, ens fa abordar aquest mercat únic que tots demanem, no? Amb coses com, per exemple, la circularitat, per dir aquest exemple, cada país té la seva norma i hi ha barreres dintre Europa. O sigui, som Europa, però aquí cadascú va a la seva. Per tant, l'empresa que vol tractar aquest àmbit dins d'altres mercats dins d'Europa té problemes. Per tant, ens trobo molt bé que es faci. La Comissió Europea està molt obsessionada en el bon sentit, en simplificació i en fer un mercat únic, on aquestes barreres desapareixin i, per tant, tinguem la mateixa que tenim aquí a Espanya, d'una manera molt més estesa, de que vens aquí i allà també, canvies de comunitat autònoma també tens, no? Doncs el mateix a nivell europeu. La Fundació per la Indústria treballa per reforçar l'arrelament industrial, la competitivitat i la innovació a les empreses catalanes. Com s'alinea aquesta missió amb els propòsits que té el govern espanyol? Doncs jo crec que viurà un moment dolç, la Fundació, perquè ara mateix la tendència i el pensament social i polític va molt més en aquest sentit, d'orgull industrial, de reindustrialització. Les polítiques energètiques ja són polítiques energètiques industrials. Les polítiques de territori són de territori industrial. Les de digitalització són de digitalització de la indústria. Per tant, és un moment d'orgull industrial, de posar la indústria com un àmbit que és atractiu, que és sexy, diríem, tant per persones joves, talent, que digui, és una opció per mi dedicar-me a la indústria perquè realment és tecnològica, perquè és una cosa a llarg termini, perquè em donarà una qualitat de vida i professional. També a nivell d'inversors i inversores que decideixin, a part d'invertir en immobiliari o en fons d'inversió de les tecnològiques americanes, doncs digui, la indústria espanyola o europea és una opció per mi. I territoris, que fins ara podrien dir, tinc allà un polígon que em sobra. I en canvi ara diguin, no només el tinc, sinó que el vaig a millorar o vaig a augmentar i vaig posar més sòl industrial. No? Jo crec que és un bon moment que s'ha d'aprofitar per posar la indústria on toca. Les dades mostren que hi ha manca de perfils tècnics i que això frena la reindustrialització. Què es pot fer al respecte per fomentar el talent en el sector industrial? Però realment falta talent en molts sectors, ens van dient, no? I això, jo deia que és millor això que no que tinguin molta gent a l'atur, no? Per tant, és una qüestió d'intentar i treballar perquè l'oferta coincideixi amb la demanda. Per l'altra banda, tecnificar, robotitzar, automatitzar, tot de qüestions que no cal que siguin fets manualment. Que això no vol dir que a mig termini o en breu
tinguem més feina de la que teníem. Hem de canviar el model i posar tecnologia i a la vegada actualitzar els perfils perquè agafin les noves feines. I finalment, dir-te que és un dels temes, com l'energia, que ens surten cada dia en les converses, cada dia amb les visites, cada dia amb les polítiques públiques i estratègies que fem, però que no és de la nostra competència. Llavors, a la llei d'indústria, una altra cosa bona que té és que es crea una governança amb els altres ministeris. Li diem Consell Estatal de la Política Industrial. I allà estan els d'FP, les universitats, per exemple, o els d'energia, i els hi poden dir el sector automòbil, el sector químic, el sector dels xips, falta gent, què fem? Quants falten? I ja podem treballar aquestes coses d'una manera formal. És obligatori que les polítiques que afecten a la indústria o que la indústria els afecta passin per aquest Consell. Per tant, podrem treballar temes de manera indirecta a través d'aquest Consell quan s'aprovi la llei d'indústria i autonomia estratègica. Com es pot fer més atractiva la carrera industrial pels més joves en un moment on predomina la tecnologia i la transició a un món més verd? Bueno, jo crec que és feina de tots. Avui em deien que avui mateix hi ha un Talent Day allà al circuit de Montmeló amb els clústers d'automòbil i amb companyies d'automòbil i que tant universitats com centres de formació professional conviden i hi havia, jo crec que prop de 1.000 persones, joves, nous, que podien testejar, podien tocar, podien parlar amb les empreses i que els hi anava molt bé, que era el lloc de referència. Per tant, és un tema de tots i hauríem d'aconseguir atraure'ls i és relativament fàcil, perquè et donaré un exemple per acabar aquest punt. Vaig estar a una empresa de Cuenca que fan construcció d'habitatge industrialitzat, tot a dins la fàbrica. I ostres, des del disseny de l'habitatge fins a l'entrega, que llavors el porten i l'acaben d'ensemblar en el solar, ho fan amb robòtica, intel·ligència artificial, amb pantalles, i vaig veure un que sortia, que acaba d'entrar, un noi jovenet, que venia de fer la FP de fusteria. I estava amb l'iPad allà, controlant els robots, tal, i bueno, tu estàs bé, diu, estic al·lucinant. No pensava jo que l'FP podia portar aquest tipus de coses, no? Per tant, només és que s'acostin i ho vegin i que ho fem bé entre l'oferta formativa i les empreses que els han de contractar, que ara mateix és una cosa atractiva, en la meva opinió. La col·laboració públic-privada és clau per la nova política industrial, però com es pot fer més àgil i més efectiva per a més inversions aquesta col·laboració entre el sector públic i privat? Bueno, això és indispensable, perquè l'àmbit d'indústria és un àmbit que és molt privat. El que fem és posar la part regulatòria pública en un entorn que és un mercat privat. Per tant, o ho fas amb els sectors o no ets ningú. Hi ha altres àmbits polítics de política pública que són molt més públics, i aquí s'ha de fer amb ells perquè són els que saben què està passant als seus sectors i perquè si no concertes amb ells les estratègies, les línies d'ajuda, les decisions sobre tancaments d'empresa o d'inversions noves, no funciona. O sigui, el negoci és privat, però el mercat és privat, públic i social. Tots entrem. Un mercat només privat no existeix. Per tant, haurem d'ajudar a regular, a incentivar, a fer col·laborar empreses amb altres empreses i totes les estratègies que estem fent, per exemple, les dues últimes, l'estratègia de la indústria farmacèutica l'hem fet amb les 5 associacions representants de les diferents medicaments, genèrics, biotecnològics, etc. I ara el pla auto que presentarem en breu, l'hem fet també el mateix, amb ENFAC, que és el dels fabricants, Cernauto, que són els components, els dels concessionaris i tots. És com un must, això és una cosa obligatòria i jo crec que ho fem bé i fa que llavors la interlocució sigui molt fàcil, perquè si estem 3 ministeris i 4 associacions treballant de manera integrada en aquesta estratègia, doncs no hi ha segones taules o terceres opinions, sinó que allà ho decidim tot, amb totes les perspectives i tirem. Hi haurà noves eines per les comunitats autònomes i ajuntaments per impulsar la indústria? Bueno, a veure, per començar, no hem acabat el pla de recuperació. Ens falta un curs. Fins a l'estiu que ve hi ha oportunitat. Jo demanaria al qui ho estigui escoltant i fos empresa industrial
que encara hi haurà unes convocatòries d'aquí a final d'any, tant de vehicle elèctric com de descarbonització, com alguna línia més genèrica per la innovació en qualsevol sector industrial. Això s'ha d'aprofitar. Això és una cosa que tenim segur. I treballem perquè en el futur, tant a nivell europeu com a nivell espanyol, quedi una política estructural, amb fons estructurals per la política industrial. O sigui, que no sigui una cosa extraordinària que ens ha passat durant uns anys i ara s'acaba, sinó que quedi de manera estructurada una cosa així. També en la llei d'indústria, en la proposta de llei d'indústria que s'està negociant al Congrés, hi ha una figura, que és el projecte estratègic industrial, que el que fem és, quan no és regional, no és autonòmic, sinó que és nacional, doncs li donem els avantatges, li donem l'atenció que mereix quan és crític un projecte pel país. Està previst desburocratitzar els tràmits que ha de fer la indústria respecte a l'administració pública perquè sigui més competitiva? Doncs és un tema dels primers de l'agenda europea actual, de la Comissió Europea actual, la simplificació administrativa, en un moment que o simplifiquem o deixem de ser competitius amb terminis i amb la rapidesa que actuen altres. Això no vol dir que desregulem. S'escolta que alguna vegada que diuen els xinesos són els que ho fan més barat, els americans ho fan més innovador i els europeus regulem. I això per mi és una manera de vendre'ns molt dolenta, o sigui, no gens acertada. Que no vol dir que siguem els que regulem més, sí, però no regulem perquè ens agradi regular. Sembla que vulguem posicionar-nos amb això. Jo estic molt en regulació i odio el tràmit regulatori, però m'agrada fer-ho bé i que després l'efecte sigui una economia ben feta. O sigui, un producte ben fet, un sector ben fet, una política industrial ben feta, que té en compte estàndards socials, ambientals, qualitat, seguretat industrial, que després quan un producte no funciona, doncs respon l'empresa. Hi ha altres llocs que molt bé, molt barat, però després persegueix el que t'ha venut. Per tant, aquesta ben fet, que és el que nosaltres venem com a Europa i com a Espanya, té una altra cara de la moneda, que és la regulació. I si ens carreguem la regulació, deixem de tenir el nostre posicionament. Llavors hem de competir a lo que els altres juguen. Juguem el nostre partit de regular per tenir les coses ben fetes, per tenir productes i indústria ben feta. I això no vol dir que haguem de simplificar molt. O sigui, una cosa no treu l'altra. Hi ha molta feina amb digital, sobretot, i amb controls post no pre, que permetin que siguem molt més àgils a donar permisos i a fer possible la competitivitat de les empreses. Els fons Next Generation ens han ajudat a la recuperació, és un fet, i de fet Espanya lidera l'execució d'aquests fons a la Unió Europea en l'àmbit de la indústria. Quin ha estat el resultat i quin marge queda per millorar aquesta recuperació amb els fons Next Generation? Doncs això t'ho podem dir en breu, perquè, com t'he dit abans, això acaba al juny de l'any que ve. I, per tant, una política prioritària del ministre, personalment, és invertir cada euro que se'ns ha assignat dels PERTEs i d'altres convocatòries, i amb això estem. Per tant, llançarem convocatòries de descarbonització de la indústria, del vehicle elèctric també, i aquesta generalista que et dic, i també d'algun remanent que ha quedat d'alguna convocatòria que no es va acabar, o algun retorn, també ho reinvertirem aquí. Per tant, la idea és acabar amb tot el que teníem de pressupost. D'altra banda, quins sectors? Doncs, a veure, sobretot el vehicle elèctric, que tenia la transformació... Som un país que produeix molt cotxe i teníem molt clar que volíem transformar-lo a vehicle elèctric i, per tant, hi ha hagut i hi haurà els pròxims anys molta feina en aquest sector. Si li va bé l'auto, tot l'altre també, del qual és tractor, ens anirà bé. Després hi ha hagut el d'agroalimentari, que és un sector que també li calia molta ajuda, i canviar aquesta idea de l'agricultura com un sector a conservar les terres i si no arribar a demanar ajuda, a modernitzar-lo, a posar-li digitalització, a posar-li les noves tendències que hi ha de vida saludable, de bio, i per tant ha anat molt bé. Jo crec que hem de continuar apostant, i llavors hi ha hagut també la descarbonització en general, sobretot de la indústria
bàsica electrointensiva, intensiva en energia, que costa més descarbonitzar, l'acer, la química, i ara també algunes més petites com el naval, com el farmacèutic i alguna cosa més que hi ha hagut. Però això és una mica l'automòbil, la descarbonització en general i l'agroalimentari, els principals sectors als quals hem apuntat. Una altra cosa de la llei d'indústria que passarà si s'aprova és que ens forcem com a país a fer una estratègia de política industrial i autonomia estratègica que fins ara no hem tingut. Ara l'estem fent igualment, però una llei força a que es faci. I allà s'aposta concertat amb el sector privat i amb els altres ministeris i amb les comunitats autònomes quins sectors seran els pròxims 6 anys prioritaris, sectors i reptes. I sobre aquests es poden fer nous PERTEs. Per tant, la intenció és seguir fent aquesta priorització de sectors, però d'una manera més formal, més concertada, que el que vam poder fer amb el poc temps que ens va donar quan es va aprovar el Pla de Recuperació. Jordi García Brustenga, secretari d'Estat d'Indústria, gràcies per acompanyar-nos. Ha estat un plaer conversar amb tu i aprofundir en algunes qüestions vitals del món de la indústria. Fins la propera. Molt bé, gràcies, Humberto. I a tots vosaltres us convido a seguir-nos a una nova edició de La Indústria és Futur. Fins aviat.